la colla de Bellvís, que va rebre l'any passat el premi a la millor coreografia, si ho dic bé, del concurs nacional de Ball de Gegants, la colla d'Iluro Mataró, que va guanyar el segon premi del concurs, i nosaltres estem com a guanyadors del premi a la millor música, així que tindreu 3 colles que van destacar en aquest concurs. Començarem nosaltres amb el nostre Ball de Gegants, seguiran els de Bellvís, després els de Mataró, i després farem unes quantes peces entre tots, i aquí ho deixarem. Així que esperem que gaudiu de la ballada i molt bona fira a tots.